Cada 6 d'agost, Silla amaneix amb les notes de la dolçaina i el tabalet. Totes les silleres i sillers, en escoltar aquesta singular melodia, ixen a contemplar la dansa de les nostres guerreres i guerrers, més esperada i admirada, la dansa dels porrots. Al llarg de tot el dia i fins a poqueta nit, homes, dones i xiquets la ballen enmig d'una gran expectació i d'un nombrós públic. L'Escola Municipal de Porrots i la Falla Port de Silla, des de fa ja més de 3 dècades, mantenen viva la flama d'aquesta tradició, que és un tresor i un motiu d'orgull per a tot un poble. La dansa dels porrots és ja tot un símbol per a totes les silleres i sillers. La portem dins nostre i forma part de la nostra essència i imprimís el nostre caràcter com a poble, on destaquem l'esforç i la superació. No podem trobar millor inspiració per a continuar la lluita del nostre dia a dia. I com els nostres dansaires, per a lliurar les batalles, units en formació, sense pors i sense perdre mai el pas, ni l'actitud positiva contra les adversitats. Els porrots són Silla. Silla són els porrots. La dansa dels Alcides, que és com se coneix en el segle XIX i XVIII, a la dansa dels porrots. En Silla, el primer document que cita expressament Silla i relacionat amb la dansa dels Alcides és 1842. 1842, el Diari Mercantil de València publica que certa gent de Silla interpreta la dansa dels Alcides en València. Per tant, això és la dada més antiga que tenim. El que no vol dir és que 100 anys abans no existeix allà. És una dada que tenim de referent i el que vol dir que probablement al llarg del segle XVIII es ballara la dansa dels porrots en Silla. I en això estem, en trobar més o menys la possibilitat de que trobem algun document que ho diga directament. Sí que sabem que la dansa dels porrots incorpora el ball de torrent, la dansa dels Alcides, es balla des del segle XVII. Existeix la idea o el mite de que la dansa dels porrots té un origen grec o romà. Realment això no seria així. És molt probable que la dansa dels porrots tinga el seu origen entre segles XVI i XVII, perquè és el moment on la cultura clàssica greca i romana es recupera en tots els aspectes de l'art, l'escultura, la pintura, l'arquitectura. Els cànons clàssics és representar en la pintura escenes mitològiques i apareix molt freqüentment el mite d'Hèrcules. També tenim que tenir en compte que la dansa dels porrots no és una dansa imposada des de la religió ni des de la política. És una dansa creada per el propi poble perquè vol arrelar la seva història i donar-li un passat important relacionat amb una cultura clàssica i romana que li dona tots els valors més alts que se pot tenir un poble. Podia ser perfectament una imitació a Hèrcules, a lo que en aquell moment entenien com a una moda de remuntar-se a 1.500 anys abans a imitar els valors clàssics de la cultura clàssica. Si contem que la dansa dels porrots té 11 passos, si sumarem l'últim pas de pleitesia, coincidiren els 12 treballs d'Hèrcules. Hèrcules se representa sempre en els textos més antics i en les imatges més antigues que es disposen inclús de pintura romana de fa 2.000 anys, sempre en el bastó, sempre. Du certament una pell de lleó. Però també la corona de llorer que identifica l'heroi. La corona de llorer la portaven aquells que havien vençut en els Jocs Olímpics o els que havien vençut
en els enfrontaments sempre esportius i també aquells que havien vençut en alguna batalla. O sigui, dur una pell damunt i una clava i un bastó és d'un home primitiu, d'un home prehistòric, pràcticament. Pues això és el que ve a dir també Hèrcules, no? Que és un home prehistòric, un home primitiu, dotat d'una enorme força, i per això la nostra dansa també se diu en el segle XIX i principis del XX dansa dels Alcides o homes de la força, inclús en alguns llibres de festes de Silla dels anys 40. També es diuen homes de la força. Bueno, i altra característica d'Hèrcules, per supost, és que anava barbat, sempre amb barba, que era com anaven els porrots a principis del segle XX. El que sí que és curiós és que en la fotografia més antiga que disposem, que és de l'any 1909, en l'exposició regional valenciana, els dansants van amb barbes i amb perruques. És el que més ha canviat. Aquesta barba es va llevar en els anys 40, la perruca possiblement abans de la guerra, perquè en l'any 29 ja no la tenen, en Barcelona ja no duen la perruca, però sí duen la barba, i la vestimenta, certament la que ara veiem, és una imitació, una vestimenta típicament romana. Abans aquesta vestimenta no era així. Ha canviat tot, perquè allà ballen en faldeta i en el collet. I antes ballaves, que eren de llana, peus i tot, a la cintura. I després un jersey, com si fos un jersey, però les mànegues de llana, tot. La coroneta que duies de llorer, això era de llanda. Te la tenies que acoplar bé, apretant, com si no sé, el cap te'l feia ple de repelons. I ara què és? Ara és de plàstic. I anaves en el collet, en la banda, tot. I ara van nuets. Però jo sí que he arribat a veure mon pare, entonces com ballaven en la barba. Això ho he viscut jo. La dansa d'Esporroig, per la documentació que tenim, sempre ha estat vinculada a la festa religiosa del Crist. En l'any 31, que es proclama la República, la processó no es celebra i es feia a la carxofa només dins del temple. El dia 6 d'agost de 1936, el poble no estava per ballar danses d'Esporroig, perquè estaven les barricades, estava un ambient molt convuls, i a mi me conta gent major que ballaren la dansa d'Esporroig en un simulacre però en l'escopeta al llom. La dansa hi ha uns anys que se para de ballar. No sé si seria per quant a la guerra o coses així. Se para de ballar, no se balla uns anys. I al parar-se'n després se tenia que començar a ballar-la. I entonces no home que li diuen el tio Jaume, pues aquell home anà i ho arreglar, però pels fills. Un fill i els amics. Tots els homes digueren, anem ara a parlar a l'Ajuntament per arreglar lo de la dansa. I arriben a l'Ajuntament i diu, no, la dansa ja la teniu contratada. Diu, com que la teniu contratada? Vosaltres homes que l'han ballat sempre els majors. I després els homes anaren a cal teu Jaume i a desarmar-la de Déu. I l'any següent ja no la ballaren els jovens, la ballaren els vells. Per la meva edat recordo encara els vells. Nosaltres com a dansadors nous o joves es diem els vells. La ballava mon pare i un tio. Tot eren homes vells. Llevat de 3 que entraren un any davant de mi. Jo crec que no hi havia una consciència real de que la dansa fora algo del poble, perquè fins i tot no teníem ni tratges, no tenien els vells. Però si antes anaven ahir al carrer del Patí, 15 dies antes de vindre el Cristo, anaven allí a sopar i a ensaiar. I estaven allí 15 dies ensaiant, rectificant. A l'un agarrava una granera, l'altre agarrava una furca, l'altre agarrava un expulsador. I l'un li deia a l'altre, ja tu ets un tararot, 20 anys ballant-la i encara t'equivoques. Les tratges es jugaven en una casa del barri del Carmen que es deia Casa Insa, que jugava a tretzo per a processons, actes teatrals, danses. Jo me'n recordo que de l'Ajuntament se cobraven 8.000 pessetes en aquella època. I el que replegàvem, que això era un animal entonces, perquè anaves a treballar i guanyaves 30 pessetes. El jornal,
i cobrar 1.300 peces per un xaval, i en si se'l començaven els bous i es mira, jo sóc un rei. Antes, quan eixia la professor, se feia el Reis Ball allà en el Carafal de la Carxofa. I anava a l'Ajuntament i digué, volem que la dansa dels porros vaig en companyia de la professora, ballant-la. I anaren un any. Digueren, és que acabem allò a les 12, això no pot ser. I anant li demanaren més diners a l'Ajuntament. I l'Ajuntament no volia pagar. I entonces, quan anava baixant la professora, s'acabava la dansa, ballava el Reis Ball allà dalt del Carafal i se retirava. I anar un any o dos només en companyia de la professora, la dansa. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. A Silla, Carmencita Gastaldo, que li entonces Carmencita Riera, que era la delegada de la secció femenina, va crear la dansa d'esporroig de dones associada a los coros i danzas. Jo tinc entès que des de l'any 49 fins al 60 i algo hi havia una colla de dones que el dia del Crist eixien a ballar. Nosotros anàvem a la falange que diem, i anàvem a l'Ajuntament. Entonces, Carmencita Riera, com sigui, diu, anem a fer un grup de la dansa d'esporroig. I 8 persones com tu, me dic a mi. I jo li contesté, ai, i com han de ser això? Nosaltres no tenim tratges, no tenim res. Diu, d'això no s'heu de preocupar de res. Així estic jo per alquilar-ho tot i fer el que siga. Ens donaven camisetes i entonces leotardos això no existia, perquè això era pels disfraços. Sempre n'hi havia una o altra feia, ai, jo és que la camiseta l'he gastat d'hivern, que com tenia fred, les calces també. Anàvem a tots els pobles, així en la plaça de Silla també la ballàvem molt. Anàrem a València, ballarem també a la plaça de Sant Agustí i després, en el 57, crec recordar, moguerem a Madrid. Competirem en altres danses i guanyarem el primer premi. En el Teatro Polo seria en el 57, me pareix, més o menys. Però una volta vingué la flota americana i en la plaça de Bous ballarem la dansa d'esporroig. I me'n recordo que jo m'enganyí de tot, de nerviosa que estava. I hi havia un intèrprete que ens feia, tranquils, si sentiu que xulen i que fan, això ells ho demostren xulant i fent, i era tot un allí tota la plaça de Bous, tota plena de soldats de mariners. Jo estava de nerviosa i Carmencita era, Pepita, tu tranquil·litza't, tu tranquil·litza't. Jo sí, i feia, aixina no, ella baix, i jo al revés. Després, al any o 2 anys, ens digueren, mira, què vos pareix si la veieu en la plaça el dia dels variatets? N'hi havia pares de nosaltres que es pareixia bé, n'hi havia que dient, ai, a la plaça, tu saps, i si no ho fan bé les xiquetes, i veges tu, perquè, clar, érem totes molt jovenetes. Que no passa res, que no passa res. Hi havia una colla d'homes ja prou madurs, i n'hi hagué un d'ells que digué que era una locura, que primera que érem dones, veges tu, per vestir, i que damunt faríem el ridícul perquè no serien capaces de pujar la imatge de que la pujar amunt. Carmencita Riera s'enfada molt, Lluïsa, que estava entonces d'alcalde també, nosaltres totes enfadades, i Carmencita, pobreta, antes d'eixir-nos feia, per l'amor de Déu, no em deixeu en ridícul, no te preocupes. Claro, va ser apoteòsic allò, perquè ningú s'esperava que férem el que vam fer. I això, mira... La mort d'ella va ser un trauma tan gran per nosaltres que mira si la volíem, que era una persona que no s'enfadava si fèiem una cosa mal, però no s'enfadava mai, ni mos dia
males paraules, no li sentia dir mai en la vida una mala paraula. Bona, treballadora de l'Ajuntament i la volíem tot el món, no nosaltres, sinó tota ella. Tenia una paciència, madre mia, tenia un parlar molt dolç i molt... No, no, Pepita, tu no et facis així, l'altre. I més allà, jo crec que una altra com ella no n'hi hauria, de bona dona per ensenyar-nos. Entonces, el dia que anava a parlar en Carmencita Riera, plorar i tot. Me va dir, mira que ho ha pensat jo, mira que no sé què, mira què tal. De veres vols fer-ho? I vaig a fer-la, però ella, sempre que havia parlat amb mi, com havia sigut tan falangista, tan de l'altre govern i tant de tot, diu, és que per lo menos aflorarà tot l'esforç que jo he fet, que m'ha dedicat tota una vida, i han passat totes les xiques de Silla per ahir, en grups i tal, i les ha dut ací, les ha dut allà. Clar, a mi me toca la fibra perquè jo estava fent el mateix. El règim franquista, imperant a l'època, té una gran idea, jo crec que la millor idea que ha tingut, o l'única bona idea que ha tingut en la vida, que era fer una dansa de gent jove trencant totalment en el que hi havia hagut, en aquestes persones majors. Fins i tot li encomanen a don Julio Carbonell, un mestre d'ací del poble, que dissenya, que va ser també el que va dissenyar l'escut del poble, que dissenya uns tratges. I els tratges que coneguem avui, d'aquest disseny grecorromà, es dissenya don Julio Carbonell. I ahí comença tot de nou. En aquesta colla està el meu germà major, són tot gent jove, tot més o menys homogènia en edat, tratges nous, i comença una nova etapa. Crec que és importantíssim i cal posar en valor l'ajuda que van tindre de 3 o 4 persones de lo que nosaltres diem els vells, per voluntat pròpia van ser els que s'encarregaren d'ensenyar-nos. Aquestes persones són les que ensenyaren a la completament nova generació. El guapo, el tio guapo, i el Ventura atossigaven perquè fora exacte tot. Que no mos complicaven la vida, que no tingueren por de fer la granota ni res si vas per darrere, perquè no passava res. Era tot manya, força, manya, força. És molt d'agrair a uns i a altres. I això són qui realment han transmitit la dansa esporroig avui en dia, no jo. Jo ho tenia tot fet, ja sabia molta gent ballar i... Ahir només que n'hi havia 8 persones que sabien ballar, jau, en Silla, ja no n'hi havia més. I això van ser els que ensenyaren i que transmitiren. La dansa d'esporroig la ballava la gent humil. La gent que aquest dia tenia un sou, el passe, com us he comentat, i a més el que s'arreplegava. I això a la gent rica no li interessava, passar tot un dia d'unes calors tan grans i un de tot tan grans, no. Tota la gent que forma la primera tanda de la nova dansa són gent del barri més humil del poble i de famílies molt humils, entre elles la meua. En un radi de 100 metres, vivíem tots els que ballàvem la dansa d'esporroig. Tots al voltant del carrer del Perol. Pues intentaren fer una dansa un poc més sèria de lo que fins a la fecha se ve a ballar, ¿no? Pues se feia molta mímica i molta pantomima i entonces nosaltres intentàrem pues, donar-li una miqueta més de serietat a tot el transcurs de la dansa, pues, menys moviment, les figures més estàtiques. Li donarem un altre
no sé com explicar-ho, no vull dir dignitat, perquè tots els que l'han ballat tenen absolutament el meu reconeixement, però sí una miqueta més de serietat i més de... allò de dir, ostres, volem que la dansa siga una cosa important, una cosa reconeguda, no solament en el poble, sinó fora. Toni Mestre era un escriptor i periodista de València, encara que ell era nascut a Altea, i gràcies a ell començarem a eixir a molts pobles, a molts eventos i actes molt bonics de cara al tema del folclore valencià. Toni Mestre va ser una de les persones que des de fora va consolidar la dansa Esporroig. Era una època també un poc que no podies manifestar-te ni res, i la gent se manifestava a través de la cultura, i fent cultura ningú te podia dir res. I se creava el grup Alimara per ahir, i se n'anàvem a València, dient, el diumenge a València, allà on està l'Hospital Vell, allà en Guillem de Castro, i allà se n'anàvem, i allà s'ajuntàvem de gent, però tots m'emprenint a treballar en tota la cultura local de cada poble i tal, i s'ajuntàvem una muntona de gent. Ens va ajudar a Sicília a muntar el que es dia els aplecs de danses guerreres, la plaça ja muntada, la plaça de Baus, dins la plaça de Baus. I venien danses de la Todolella, les danses guerreres és una dansa preciosa, danses del Xemesí, que és un poble que encara manté una tradició folclòrica i jo crec que és el més important del País Valencià, com el Xemesí com a manteniment i recuperació i tal de les danses, jo crec que és el més important. En fi, vull dir que els aplecs van ser una cosa molt important, crec. Podíem manifestar-nos en cultura i en tina, i el govern que no ens podia fer res. Si així és a protestar, te podien fer. Si fes cultura, no te podien tocar. Perquè era lo de tots, era de tots, la cultura és de tots. No estaves anant contra res. I Toni Mestre és el que organitzava tot això. I després estava a la ràdio i va fer un paper molt gran a la dansa Esporroig, molt, molt, molt. Nosaltres cobràvem el que era un sou del camp. I a més, ens regalava l'Ajuntament un passe, un bono, per a tots els dies de Baus entrar gratis. Van demanar un augment de sou i ens digueren que no, i que no solament això, sinó que ens retiraven el passe. El bono no ens l'anaven a donar aquell any. Ens van rebel·lar i van decidir que no ballàvem la dansa aquest dia. Perquè ens pagaven molt poquet i ens havien llevat el barrot i diverses coses, no? I han dit, doncs donem-nos els tratges i al final no ens han donat ni els tratges. I recorde que a última hora de l'esprà, no sé si abans o després de la processó del Crist, ens van convoiar, dels bars ens van deixar unes graneres i uns quants van ballar la dansa en graneres vestits diríem de carrer, en roba normal, a la porta del que aleshores era alcalde del poble, en senyal de protesta. Bueno, doncs va ser dir una colla que estàvem així, d'amics, i digueren proposaren de qui volia ballar, estirarem endavant i així no començar. Així no ho vam fer, els Mutxers Majors els vam ensenyar i d'ahir naix la dansa de la Falla del Port. La cosa va néixer que els que van vindre són els que estaven ballant, els més majors que ballaven en el poble, clar. Va ser una cosa que l'agarrarem amb moltes ganes, perquè la veritat jo parlo per mi i els que estaven en companyia meva també era una cosa nova per a nosaltres. Jo particularment ha sigut una cosa que sempre m'ha agradat. Avui en dia, quan ho veig encara més emborrone. És un ball, una dansa guerrera, que representa molt a aquest poble. Han sigut els Porrots de Silla. Cada volta que tenien que eixir a ballar per ahir en la furgoneta del tio Martínez anàvem, ens duien a tots els puestos
a ballar, pobles i festes per ahí. M'ha plegat a trobar-se quasi la majoria de vegades en els pavessos. De la falla del port, para que ho tingues de recuerdo i te'n recordes sempre de nosaltres. Pues moltes gràcies. No pot faltar la coroneta. Pues poseu-me entre tots la coroneta, vinga, anem a veure aquesta coroneta. Moltes gràcies a tots. I jo ara, fet un porrot de silla, me sembla que sóc un romà, un greco-romà. Quan acabava la festa, que ells cantaven i tot el tema, després ballàvem nosaltres, i després ho canviàvem al revés, una miqueta de xirigota. Nosaltres fèiem un tipus pavessos i ells ballaven la dansa. Jo vull el meu porrot, la meva corona, perquè vull ballar també en els porros de silla, per què no? Vinga! Que gràcies a l'esforç d'Abelard Hernández, en principi, d'alguna manera vaig participar, encara que molt poc, i l'impuls també, cal dir-ho, de Paco Balixauli, que era aleshores l'alcalde, es crea la dansa dels porrots. Es fa una dansa de xavals ja d'una edat, com per a poder eixir a dansar, i al mateix temps, en xiquets de 6 o 7 anys, com era l'edat del fill d'Abelard, ne fan una altra. Dic ne fan perquè jo vaig participar, però poc. Pel que fa a l'escola de Port-roig, trobàvem cada vegada més dificultats en poder ballar la dansa, ja no tant el dia del Crist, que de vegades en feien prou, com sobretot que ens demanaven dels pobles del voltant poder eixir, anar a una processó, a un acte cultural, i no en feien prou. De manera que vam decidir, això va ser una cosa de pensat i fet, estava Abelard Hernández, estava Tomàs Coll i jo mateix, i diguérem en aquell moment de muntar una escola municipal de Port-roig. Vull fer una escola de Port-roig i compte en tu, i que en tants que n'hi ha, comptes en mi. Ell era molt jovenet, entonces, i s'anaven per les escoles a reclutar gent, i jo de veure que tots els xiquets que volien vindre, me vaig quedar un poc sorprès. Els primers moments d'anar en unes diapositives, de classe en classe anaven per totes les escoles del poble explicant a través d'unes diapositives senzilletes què era això de la dansa d'Esport-roig. Van eixir dos colles molt importants, a les que després, paulatinament, es van afegir les dones també. La primera vegada que ens trobàrem, i vam trobar que n'hi havia 20 i pico xiquets que ja estaven decidits a ballar la dansa i que, per tant, podien dir que si no ho feien molt mal, que anàvem a aconseguir que la dansa allargarà el seu espai i la seva vida en el nostre poble, almenys durant una generació. Clar, d'això ja fa més de 20 anys, vol dir això que com a mínim jo crec que l'hem allargat 2 generacions, així que els que vinguin a partir d'ara que facin com bonament creguen. Això és tot gràcies a Tomàs, perquè Tomàs Coll me digui, sí, va, tira avant, i els dos ho durem. I després digui, bye, i me deixa a mi ahí empantanat, i ja m'havia compromès en tot, i ja sabia tot el món que anàvem a fer-lo de l'escola, i així es feia. Així en este mateix escenari vaig donar la primera xarra pels xiquets per ballar la dansa Esport-roig i els primers passos per així. I així n'hi ha una burra d'anècdotes, però una burra en este quadret, que no s'ho podeu ni imaginar. Tenim un grup d'amigues i es veu que, jo què sé, comentaren, coneixien alguns xics que ballaven la dansa en el 1990, t'estic parlant, i es veu que es digueren, si farem un grup de xiques, i això, i m'ho van comentar si jo volia entrar a ballar la dansa en el grup de les xiques i se creà.
anàvem a ensaiar en secret. Les dones anàvem a ensaiar en secret. Quan s'enteraren els altres, no volien. Sí que es veu que els xics no els feia gràcia que eren xiques. Serien supervalentes, perquè actualment ja hi ha coses que són complicades per a les dones, doncs imagina't farà 20 anys o més. Eren 10 o 12, crec que érem, i després es començaren a retirar-se per l'edat, perquè jo què sé, perquè potser se'n van fora a viure o el que siga, i es començava a decaure molt el grup de les xiques. Però després tornava a altra generació i ja es començaren a entrar xiques amigues d'elles i cada vegada són més, és que este any n'han sigut 16. Actualment som un grup d'unes 20 o 25 xiques. Podem fer 2 grups de dones. I això és bonic veure que les xiquetes de 15, 18 anys que volen ballar la dansa perquè tenen el sentiment del poble, no? I més que van totes les cuixes a l'aire, ben rebé, que és com es duria el tratge, no em cal res. Les dones de la dansa estan tenint família i són xiquetes. Entonces, claro, les xiquetes venen amb nosaltres el dia 6 d'agost, entonces elles també com que ho van sentint des de ben menudes. I jo crec que el dia de demà, igual no serà d'ací molts anys, però jo crec que farem un grupet xulo de xiquetes de les dones d'Esport Roig. Vale, anem a per costat. Concentrades totes. Molt bé. Alineem-se un poquitiu. Molt bé. Fila a la dreta, fila a la dreta. Fila a la dreta. Avall totes. Avanteu ahí. 1, 2, 3, 4 i 5. S'han acabat els aplausos i amunt. El paper de la dona és fonamental, se va incorporant i crec que elles tenen tant interès o més, en algun cas, que els homes. Les xiques també tenen un paper i algo a dir en el que és la festa del poble i en concret Esport Roig. No és d'ara que les xiques ballen. Tenim que anar igualant les coses, no? En tot. Els homes i les dones tenim que anar igualant-nos en tot. Ojalà arribi un moment que puguem ser iguals, ojalà, en tot. La dansa d'Esport Roig, siga dona, home, home-dona, no cap eixa pregunta, per a mi és el mateix, tant la poden ballar homes com la poden ballar dones, el paper és el mateix, per tant. Inclús aquest any vaig tindre l'oportunitat de ballar en la plaça en el grup de les xiques, perquè els faltava una en un moment donat, i per mi ha sigut un absolut honor, vull dir això, que és molt bonic. Que ojalà n'hi hagueren 50 grups en si ballant. Per què no? Som tots Esport Roig. Els del Port han fet també la seva llavor, perquè han estat durant molts anys ja ballant. Les xiques també, durant molts anys ballant, i tots som Esport Roig. El sou que mos pagaven i en acabant la replegar, vulguis o no, l'enduia sus dinerets a casa. Estaves esperant que algú et diguera, vols ballar la dansa? Entonces, claro, només t'ho diuen, vamos, ni t'ho penses. Pues sí, si m'ensenyeu, claro, si m'ensenyeu, sí. Un dia una amiga que actualment balla la dansa, que es diu Edith, me va dir que ella anava a ballar la dansa, que si volia ballar-la també amb ella. I sense pensar-ho li vaig dir que sí. Per què no la balles, que ballen tot el grup d'amigues, tal? I ja, com ja m'agradava des de sempre veure-la ballar, vaig a provar. Y ahí, probé y ya está ahora. Es un orgullo para el pueblo, los que bailan la danza por rock siempre lo he visto yo así, que es como algo del pueblo muy suyo
y no sé, forma parte de la historia, es una danza milenaria y eso, y pues me hacía mucha gracia y ilusión bailarla. Perquè vas posar els vídeos i normalment quan m'havia vist això sobre els porrots de Silla, pues me havia que volia ficar-me en un grup i para ballar i me fica i ballo. A poc estàs esperant un poc que n'hi hagi alguna baixa, que és lo important, per poder entrar en el grup, i bueno, pues, en aquell moment se dona la circumstància i ja portava anys intentant-ho, con lo qual, en quan se dona l'oportunitat, entrarem a formar part del grup. Pues mira, jo comencé a ballar la dansa perquè els meus amics venien així. I en un principi jo venia a veure com assajaven. I un any anàrem a ballar no recordo a quin poble anàrem, i faltava uno. I me digui, Abelard, canvia't que balles. Tots els menuts, m'imagino, per les cares que fan quan balles, el dia de crios i tal, tenen admiració per els porrots, no? És algo que en el poble és molt important. I me donaren l'opció de ser porrot i jo ni ho pensé, clar. En aquests moments, en 14 anys o 13 anys que tenia... Una persona en si ens digué que a mi hi ha 3 amics més que si volíem pertenèixer a la dansa de la Falla Port i per nosaltres comentàrem en casa, jo que de xicotet me feia il·lusió i tot i ho vaig tindre clar en seguida. Per m'abuelo, perquè ell va ser el que va començar a ensenyar-la quan abans estava a la Falla Sant Roc, al mig del Parc Sant Roc, li l'ensenyava a Abelard, hi ha molta gent, i com sempre l'he vist ballar, doncs sempre l'he volgut ballar i quan me vaig animar a parlar en Abelard, me fiqué a ballar-la. Realment em va impulsar Abelardo, el mestre d'Esporroig, que em va demanar anar a assajar per a ballar Esporroig i nos ho pensàrem, ens va agradar moltíssim i des d'entonces hi estem tots els anys. Des de xicotet sempre, quan sents el tabal i la dolçaina, és el que te desperta sempre el dia del Crist. José Mas ho deixava i en el seu dia els encarregats de la dansa m'ho comentaren i per a mi va ser un prou d'orgull que se'n recordaren en mi i poder ballar. Vingué a Abelard al col·legi, no recordo l'edat, crec que estava entre 12 i 13 anys i ens apuntarem tots els amics, era una forma més de divertir-se. Antes no teníem ixes plays, ixes coses, antes anàvem al parc a jugar, en aquell moment se n'anàvem a ensajar. Jo tenia algun amic que havia fet i me parlaren de la dansa, de l'oportunitat d'introduir-se i evidentment no m'ho pensé. Me'n vaig vindre així, a més era així en el teatre, i vaig conèixer a la persona tal volta que més ha representat, almenys en els últims 40 anys, a la dansa d'Esporroig, que és Abelard Hernández, que gràcies a ell podem dir que la dansa s'ha seguit ballant i es segueix ballant avui en dia en una puresa que és digna d'alabar. Som la veu que es desperta, el tro de la trona, a punt d'estallar. Qualsevol porrot que l'ha ballat en els últims 40 anys podem parlar i ho diran que Abelard Hernández és una de les persones que més s'ha volcat per mantindre tant la tradició com la puresa de la dansa d'Esporroig. És una persona que ha donat la seva vida per Esporroig i que és de veres que incondicionalment, a canvi de res, i a nosaltres ens ha tingut com a fills, ens ha criat, ens ha buscat sempre fora i dins d'Esporroig. Abelard ha sigut un pare per tots. Encontré que veí nosaltres portem en ells des dels 14 anys. I tot el món, quan tenia un problema, anava a Abelard. Sí, Abelard me passa això, Abelard me passa allò, Abelard tal. Que va ser per nosaltres un mestre, un pare. Es porta molt bé nosaltres. Es porta molt bé nosaltres. Sempre ha volgut el bé de nosaltres, està sempre damunt de nosaltres, ens criat des que tenim 13 anys. Abelard, per la part que ens toca, segurament és allò que explica que en aquest moment la dansa del Port-roig en Silla, 2018, tingui la salut que té. Una persona és capaç de canviar les coses per a totes les demés. No s'haver creat el grup de xiques perquè ell tingué xics en contra, no volien, i ell va tirar per avant i ho manté, i és que vull dir que cada vegada que necessitem alguna cosa o alguna pregunta o alguna duda és que està ell. Muy grande, una persona muy importante, gracias a él estoy bailándola y yo creo que siempre está pendiente de todos y no sé, gracias a él pues sigue todo esto.
Me dice que habla valenciano, pero ya sabes, poco a poco. Abelard ha fet una cultura de vida al voltant dels Port-roig. Se me fica la pell de gallina quan parla d'això, perquè jo conec Abelard. Jo conec Abelard des de fa ara quasi 40 anys. Entonces, jo sé qui és Abelard. I Abelard, la seva vida està al voltant dels Port-roig. Port-roig és Abelard, Abelard és Port-roig. No en cap altre. Morirà, i sí que morirà Port-roig i morirà ballant dels Port-roig. Tal volta el que més me va impactar per la joventut i per la situació que vàrem viure va ser el viatge que farem a Polònia. Va ser una vivència molt emocional i molt instructiva. Tornaria el temps enrere per a tornar-me a anar a Polònia, tornar-me a anar a Itàlia, o estagueren també en les Olimpiades del 92. Me queden els viatges i en l'amistat que he fet jo en els Port-roig. Acabé de ser pare i bueno, quan jo l'últim dia del Cristo d'enguany vaig veure el meu fill vestit de porrot, doncs la veritat és que va ser molt especial. Me recordo molt bé de les Olimpiades de Barcelona, que tindrien 8 o 9 anyets, quan estàvem ensenyant-nos a ballar el porroig, no sé, són molts moments especials. Recordo un dia que ballàrem en València, els primers anys que se celebrava la festa del 9 d'octubre, i en aquest moment va ser emotiu perquè allí vaig conèixer també el folklore valencià, hi havia molta gent, fèrem un passacarrer, en fi, estava la muixeranga i va ser un moment molt emotiu fora de lo que és el dia del Crist, per a mi. T'emociona ballar el dia de la festa del teu poble, no? Com és el dia del Cristo, perquè vas ballant per el carrer, te coneix molta gent, veus com la gent li encanta veure com balles, i entonces, o no, sí que és un dels moments que sempre que balles te se fiquen els pèls de punta, no? Quan balles la dansa dels Port-roig. Ma mare falta fa 4 anys i a ma mare li agradava molt la dansa. L'any que falta, el dia del Cristo, estava molt maleta. Ja anirem a casa de ma mare a ballar. Per aquest dia és molt especial per mi. Fa uns anys va faltar un molt amic meu, Julio Climent, faltava un dia antes de la dansa dels Port-roig, del dia del Cristo, i bueno, des d'aquell moment la primera a ballar en la plaça sempre l'he dedicat a ell, faig un senyalament al cel i bueno, per mi és segurament el moment més important del dia. A tots els que s'ho han deixat, sempre que els veig, dic, l'any que ve balles, i ho pensaré, no sé què, tal, a tots els que han ballat, sempre. I després, cono a Josep Iborra, que va ser feia de tot en ma casa, i clar, i fins a última hora hem estat almoçant junts i de tots junts, quasi tots els dies. Jo, per exemple, enguany ballava i pensava en ma abuela, que va faltar feia un mes antes del dia del Cristo, va faltar, i era cada ball pensar en l'abuela. No sé per què, però me naixia. És fonamental que des de les institucions públiques se'ls doni un impuls a la dansa. És una dansa molt antiga, és una tradició molt gran que tenim en aquest poble i hem d'anar cap a aquests passos, és a dir, a cara de protegir els béns d'interès cultural que no siguin tangibles, no tangibles. És important que es protegim. Sí, no puc dir res en contra. És una iniciativa que calia prendre, s'ha pres, en un sentit de donar-li la rellevància que mereix a la dansa, i considere que sí, que cal fer tots els ajuts que puguem en què es declare, com en altres poblacions s'han declarat d'interès
dansades, processons i elements singulars, molt singulars, com és la dansa d'Esporroig a Silla, que no es balla en la mateixa partitura i en el mateix esquema, i això mereix un reconeixement i em sembla molt bé que es declare un bé d'interès cultural. És com un copyright. Tu tens algo que és teu, ho tens patentat i que damunt té més força allà on vagis. Jo crec que tot el que sigui afegir-li valor a una cosa està bé, i afegir-li valor a la dansa d'Esporroig millor encara, per suposat que sí. Tal volta, si es donara el recolzament que es necessita per aconseguir aquesta declaració, mai se va arrepentir la població de Silla d'haver-ho aconseguit, perquè realment és una dansa que quan tu ixes i vas a ballar a altres llocs on hi ha altres tipus de danses, te dones compte de lo especial i diferent que és la dansa d'Esporroig. Que es declare Vic, és que ja hauria d'haver-se declarat. La vespre del Crist mai ha pogut dormir d'un tiró la nit, perquè sempre està patint a veure si falla algú, si no sé què. I aquesta nit la passa mal. Quan ja veig a tots ballant, que estan tots els grups complets, ja està. Això ja està tot en marxa. Quan sents el primer pipi, no? Tens que ficar-te superfirme i saber ja que comences en el peu esquerre fins que acaba la guerra. Se me fiquen els pèls de punta, no ho sé, per exemple, com a la fallera major, quan se li crema la falla o està representant la seva falla, doncs el mateix. És un sentiment d'alegria, de dir, forme part del poble, forme part d'això. I quan estàs ballant, sobretot el centre, potser a les 2 del migdia, que està tota la gent, allà t'has començat a tremolar, te fiquen els pèls de punta i quan t'has començat la dolçaina dius, ja va, ja va. Màgic, això és màgic sempre, però màgic, sí. Bé, és una sensació difícil de definir, no? Efectivament, això forma part del món dels afectes, realment, no? Per què? Perquè forma part del poble com l'hem viscut, que no és el poble que tenim ara, era un altre poble, quan jo era xicotet, no? La dansa d'Esporroig significava que havia arribat la festa gran, venien les festes, no? I significava d'alguna manera el lligam en la tradició, una tradició que té que canviar per a continuar existint, no? I ara mateixa, quan jo sent el Dia del Crist o sent l'enrama de la Murta i sent aquestes primeres notes, al final el que me crida l'atenció és dir, bueno, un any més n'hi ha com una espècie de festival permanent en què el conjunt de l'univers se posa d'acord per a que estiguem un any més disfrutant de la gent que mos estimem, no? És el dia més gran Pamporrot. Per a nosaltres el soroll que fan tant els peus quan fem les postures, el pas, com el so del garrot, quan fem anar baix i senyalar, és una cosa que és difícil d'explicar el sentiment que això mos transmet, se mos fica la pell de gallina. Quan sona la dolçaina, mos fiquem mirant paga dalt i ja des d'ahir en punt ja es comencen els passos de tot això. Quan sent la dansa d'Esporroig, per mi, això és com si m'hagués la loteria. De lo que m'ha agradat. Pues se junta quan estan tocant les campanes, que sentes de missa, estan les cambreres, està tota la plaça plena de gent. És el primer ball, que està tota la gent esperant a que balles, i és molt emotiu. Que és una experiència molt bonica, una cosa molt gran del poble, i que de veres cada volta que jo la veig m'emociona moltíssim. Molt. Encara sent quan toca la música l'opció de menjar els peus. No ho sé, sempre és una cosa especial que no pots descriure. El primer ball i l'últim normalment sempre són un poquet... que estàs un poquet més nervioset. Cada any sents una emoció diferent, també suposa que per el pas dels anys, no? Al final te vas com acostumant a aquest so. Però els primers anys sí que era un nerviós impressionant. Orgull de ballar Esporroig i responsabilitat. Concentració, no veus a ningú, no sents a ningú, te fiques en firme i rigorós i pa acabant a ballar. La meva passió per la dansa, un poc ha sigut per mi la llavor que ha fet créixer en mi l'amor per la meva llengua, l'amor per la meva cultura, l'amor per la meva terra i pel meu país valencià.
els cabells del Catacali i gira tot al voltant de l'estrada mentre es dansa, dansa i gira tot en l'estrada mentre es dansa, dansa i gira tot al voltant de l'estrada mentre es dansa, dansa i gira tot en l'estrada mentre es dansa, dansa. En Radio Tirana transmeten música balcànica mentre ballarins de Bulgària descansen els peus nus sobre les brases.